Anem a trobar quants i quins nombres de 3 xifres positius existeixen que siguin iguals a 5 vegades el producte dels seus dígits. És a dir, solucionar l'equació CA més 10B més C igual a 5ABC. 5 cops ABC és un múltiple de 5 i tots aquests múltiples acaben en 0 o en 5. Si acabés en 0, C, dígit d'unitats, seria 0 i ABC també seria 0. No existeixen nombres de 3 xifres que siguin 5 cops vegades 0, així que C ha de ser 5. Amb C igual a 5, l'equació es converteix en CA més 10B més 5 igual a 25AB i ara toca trobar B sabent que el nombre ha de ser múltiple de 25 i imparell acabat en 5. De tots els múltiples de 25, acabats en 5 només tenim els acabats en 25 i 75, i aleshores B, les desenes, només pot ser 2 o 7. Però 2 no pot ser, ja que llavors 25AB seria parell i el nombre ha d'acabar en 5, o sigui, imparell. B només pot ser 7, i l'equació esdevé CA més 75 igual a 175A, de primer grau i fàcil amb solució A igual a 1. Així, trobem 175 com l'únic nombre de 3 xifres que és 5 cops el producte dels seus dígits. Per més contingut, subscriviu-vos al canal.